Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Antes de comenzar les quiero recordar que me pueden seguir por Instagram. Cada semana estamos haciendo un verbo y cada día hago un tiempo verbal. Si les interesa aprender más sobre los verbos y también si quieren ver algunos otros contenidos que estoy subiendo, síganme en Instagram, recuérdenlo. Cançó que ningú espera que t'agradi. En castellà és molt bonica, però en català, no sé, em transmet una cosa molt bonica. És de Pablo Alborán y es la versión en català de Nadie más que tú, creo que se llama. En català es diu Ningú més que tu. Regala'm un somriure, ensenya'm el somiar que il·lumina matinades, plena de pau i d'harmonia, i tendràs que dintre l'ànima només brilli la llum. Cançó del teu disc preferit. Bé, com ja sabeu i ja us he dit en altres ocasions, un dels grups preferits meus en català són els Pets. És com, no sé, com si baixés Déu a cantar amb mi, una cosa així, exagerada. La cançó és dels Pets, òbviament, i es diu Pau. Pau treballa i estudia, repassa punts i llibres, tot l'enmig de desespera, no sap que no hi ha fera, en un combat tantes i paraules. Pau no espera, resignada al cara, Pau d'anar, i va començar. Cançó que t'hagués agradat escriure. Bé, aquesta cançó té una lletra que a mi em transmet com sentiment de poble, o sigui, sentiment d'estimar la terra. Llavors, per això jo crec que si hagués nascut aquí, hagués escrit una cançó així, semblant a alguna cosa així, a part que el ritme m'agrada molt. El grup no és de Catalunya, és valencià, però, com he dit, és en català i m'agrada molt. La cançó és de Obrim Pas i es diu Viure. Què? Creieu que era tranquil·leta jo, no? Cançó que t'agradaria cantar en públic. Bé, de fet, aquesta cançó la vaig cantar en públic, va ser la primera cançó que vaig cantar en públic jo sola i l'experiència em va agradar molt. La cançó és de Joan Manuel Serrat i es diu Paraules d'amor. I ella em destina anar, jo me l'esquivo encara, quan en la llar cremava només paraules d'amor, paraules d'amor senzilles i tendres. No sabíem més, teníem 15 anys, d'històries d'amor, somnis de poetes, no en sabíem més, teníem 15
pensar. Cançó que et recordi la teva infància. Bé, aquesta cançó no és en català perquè, com us podreu imaginar, a Venezuela no s'escolta música en català. Però sí va arribar aquesta cançó, que té un trosset molt petit, en català, i va ser la primera frase que vaig escoltar en català. És de El último de la fila i la cançó es diu Com un burro amarrado. Cançó que t'agradaria que sonés a la teva boda. Bé, aquesta cançó de fet va sonar a la meva boda i ja sabeu quina és, però com estem fent aquest tag, llavors l'he de ficar i és de Lluís Llach, Que tinguem sort. Si em dius adéu, vull que el dia sigui net i clar, i així robar. Tens el temps un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. Cançó que t'agradaria que sonés al teu funeral. Això no ho puc assegurar, però aquesta cançó vol transmetre, o a mi em transmet, tot allò que vol dir quan morim, no? Que ja no som de ningú. La cançó és de l'Axambusto i es diu La meva terra és el mar. Soc navegant solitari, mariner sense mort, seguint una estrella, potser vaig perdre el cel i vaig perdre el cel. Dóna'm força per cridar, que no soc d'aquí, no posso tallar la meva terra és el mar. Dóna'm força per cridar, que no soc de mi, no soc de ningú i sempre així serà. Vaig néixer sense fronteres. Cançó mítica. Aquesta cançó per mi és mítica perquè diu tot el que per mi representa Catalunya, no? O sigui, representa com que una terra oberta que acull a molts tipus de gent, a moltes nacionalitats. Llavors aquesta cançó és una mica com infantil, podríem dir-ho així, per que parla, però a la vegada és una mica també que et fa reflexionar, no? No sé, jo crec que per mi és així. La cançó és de Jaume Sisa i es diu Qualsevol nit pot sortir el sol. Fa una nit clara i tranquil·la, els convidats van arribant i van omplint tota la casa. De colors i de perfum. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum.
i ara odies. Aquesta cançó tampoc l'odio, en realitat, però estic una mica cansada d'ella. Ja no tant, perquè ha passat molt de moda. També va sortir a la sèrie aquesta, Polseres Vermelles, però vaig arribar a estar fins aquí d'aquesta cançó perquè a tot arreu sonava. La cançó és de Teràpia de Xoc i es diu Sense tu. Esta nit és tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. Els seus ulls són brillants i un somriure extravagant i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no ets, sense tu jo no soc ningú. Sense tu. Cançó que t'agrada escoltar quan viatges. A mi m'agrada molt viatjar en cotxe. I aquesta cançó, si no sona, quan viatjo, sento que no he viatjat. Llavors, per mi és una de les més importants, per no dir la que més, quan viatjo. La cançó es diu Alegria i és del grup Antònia Font. Sandwich on the sora baixa, horitzó, damunt la mar rissada d'avions. Sandwich on the sora baixa, dins el meu cor, tothom m'estima i jo estic tothom. I alegria, ses vees deixaven de riure, i els dies s'acaben i els fars s'il·luminen ses góndoles entre ses brases. I alegria. Bé, i amb aquesta última cançó dels Antònia Font, que per cert són mallorquins, acabem aquest tag. Espero que us hagi agradat, que hagueu après moltes paraules noves, que hagueu conegut moltes cançons noves, però sobretot, que us hagi agradat aquest vídeo. Recordeu subscriure-se, donar-li m'agrada, seguir-me per Instagram i recordeu també que ens veiem a la propera. Adiós, en català, adeu, hasta la próxima.